meteorologia i del temps. Hem parlat amb alguns professionals que estan fent feina a peu de canó, que estan fent feina en el terreny i és vera que són molts, surt la millor part de totes les persones, no? Són moltes les persones que donen suport, que intenten donar una mà. Volem parlar amb el psicòleg valencià Enric Valls, a qui ja coneixeu, els seguidors d'aquest programa. Ha aconsellat als afectats per les inundacions que demanin ajuda, diu així literal en algunes entrevistes prèvies, ajuda a les persones que estimem i ens estimen, o fins i tot que es pugui recórrer ajuda professional si és necessari per a superar el que serà, sens dubte, ja un trauma, un xoc. Sí, de fet, Enric Valls aconsella en els seus entorns escoltar i no caure en consells o frases fetes que llevin importància en el patiment. Això és molt important. Els fets traumàtics que han passat a València i que han causat ja, de moment, 214 morts, de moment, en un balanç provisional, generen un abans i un després a nivell de societat. Enric Valls, benvingut. És així, marcarà un abans i un després la història d'aquest país i sobretot del poble valencià, perquè són 214 morts, he dit, de moment, perquè estan entrant al pàrquing de Bonaire. És un d'aquests fets històrics, malauradament històrics, però que sempre recordarem, no, Enric? Bon dia. Així és. Això va estar en el nostre inconscient col·lectiu de la Comunitat Valenciana, però també a nivell nacional i internacional, perquè això és un fet que ha generat i que està generant molt de patiment. A dia d'avui hi ha moltes persones que segueixen amb aquest patiment, aquest malestar, perquè les necessitats bàsiques no estan cobertes. Podem parlar de l'acompanyament psicològic, però n'hi ha persones que han perdut tot, han perdut familiars, han perdut inclús on treballaven, on estaven. Per tant, això efectivament va estar molt present i això no anem a oblidar-ho. Enric, també crec que t'han perdut la connexió. Ara, m'ho sents, Enric? Enric, m'ho sents? Sí, us escolto, sí. Te volia demanar si el trauma pot sortir. Saps quan se mor una persona que dius encara no m'ha fet idea, vull plorar i no puc, que el dol surt després. Pot ser que surti aquest estrès posttraumàtic del cap d'un parell de dies, perquè de vegades passa, no? Amb una simple mort d'un familiar. Així és. A veure, el dol és únic i és intransferible, és un procés de transformació. Cada procés és, com dic, exclusiu i cada persona ho viu d'una forma. N'hi ha persones que encara estan en estat de xoc, ho sé perquè ho dic de primera mà, perquè he estat també fent intervencions de forma directa a les poblacions. N'hi ha persones que encara no són conscients del que ha passat, n'hi ha altres que sí ja estan elaborant-ho i van passant per diferents etapes, la ràbia, la impotència per qüestions polítiques, no? Al veure la indefensió i al veure que n'hi ha accions que no se comprenen. Després tenim també anem a dir, l'emoció de l'autoreproche o la culpa. A vegades hi ha persones que diuen és que si hauria o si haguera funcionat d'una altra forma, si haguera fet l'altre, totes aquestes emocions la persona va a passar i està passant-les. Per un costat, les persones implicades i per un altre costat, les persones voluntàries o les persones que també estem seguint això d'una forma directa. Aleshores, per això dic que no és algo inocuo i va estar molt present. El procés de dol i d'estrès posttraumàtic, com parlem, va estar molt present. També hi ha persones que encara no han trobat els seus familiars i l'estrès posttraumàtic augmenta perquè cada dia que passa, cada dia que el patiment i el no saber augmenta també. Per ende, és algo que és catastròfic. Clar, és que són dues coses molt diferents, perquè el procés de dol, que no sé què li pot dir a una persona que ha perdut un familiar, un ésser estimat, però una persona que té una persona desapareguda encara és més difícil, perquè no hi pot donar falses esperances. Què li dius a l'hora de donar suport psicològic a una persona que té un familiar desaparegut? No li pot donar falses esperances. Efectivament, evitar frases que són positives perquè el dolor és un dolor del present. Sobretot, a vegades, no dir res, acompanyar,
estar al costat, estar ahí per a que la persona sentisca aquesta part afectiva i aquesta part emocional. En altres ocasions també podem utilitzar les preguntes obertes com què és el que necessites, com te puc ajudar, perquè torne a repetir, el dol és únic. Hi ha persones que sí que volen estar rodejades del seu entorn, hi ha altres persones que volen estar a soles, hi ha altres persones que encapsulen l'emoció i no la trauen setmanes més tard, hi ha persones que sí que connecten ja amb aquesta emoció i la trauen. Dependrà molt per això és un tractament i una intervenció individualitzada i la formació del professional també té que estar amb aquesta direcció. Enric Valls, moltíssimes gràcies i enhorabona per la feina que feis, perquè heu d'estar fets també d'una pasta especial en aquestes situacions. Gràcies, Enric. Gràcies a vosaltres, una abraçada ben forta. No deixem de banda els efectes de la dana a